Espai patrocinat per Floristeria Morera. Home, veient el partit una vegada passat, sí que potser és un resultat just. Crec que hem estat lleugerament superiors, tot i que hi ha hagut un parell de fases del partit on ells han tingut la possibilitat de tornar-se a posar en el partit, han tingut una molt clara amb el 1-2, però jo crec que fins i tot, havent quedat 1-3, el tercer podia haver arribat una mica abans, que es podia haver deixat una mica més tranquils i no patir tant en un dia com el d'avui. Per tot, quan vens a jugar contra el Cerdanyola ja saps que patir va en el dia. No, perquè també tens en compte la manera de jugar del rival i era molt difícil pensar que d'un dia per un altre, amb 2 o 3 entrenaments que havien fet aquí, poguessin canviar la seva manera de jugar pel perfil de jugadors. Doncs enteníem que la manera de jugar seria la mateixa. A l'hora de defensar, igual, i a l'hora d'atacar, doncs sí, aprofitar que el camp era una mica més gran, una mica més ample, i això, si circulàvem bé la pilota, ens donava la possibilitat d'haver tingut alguna ocasió més clara. Però, bueno, tenint en compte el rival, ja et dic, a l'hora de preparar el partit era una mica semblant. A mi m'ha semblat que, com que és una segona jugada que va de cap i li cau a la mà, a més, em sembla que no hi ha algun jugador que estigui a prop per rematar del Cerdanyola, jo li deia, home, és involuntària, li cau a la mà i la xiules. Només li deia lo del criteri, no saps mai quan te'ls xiulen per una cosa o per una altra. Mira, sort que no l'hem de justificar o que formi part de les justificacions del resultat, però bueno, mira, avui... No sé el que fan la resta, nosaltres mirem a tot arreu perquè guanyes 2 partits seguits i se te complica la vida, guanyes 2 partits seguits i comences a mirar dalt perquè està tot tan igualat. Sembla que els resultats d'avui també hi ha hagut així entre equips de baix que han guanyat els de dalt i no te pots descuidar perquè tot és molt difícil, encara queda molt perquè la gent pugui respirar tranquil·la. Tots som Cerdanyola. Ajuda el club perquè ells s'esforcen per donar el millor com nosaltres fem des de la Floristeria Morera a l'Avinguda Catalunya número 35.